I el que volíem era això, sobretot una escola que ha costat molts diners, o una masia, que no quedés així com bueno, un patrimoni de la ciutat i tot, sinó que tingués un ús i sobretot que sigués molt viva, i que més viva que una escola. La masia de Can Fargues serà una escola de 1.500 metres quadrats amb capacitat per a 400 alumnes i 20 professors. Això serà a finals de l'any 2015, quan finalitzin les obres que comencen ara. Costaran més de 2 milions d'euros i han d'habilitar l'edifici per al nou ús, conservant-ne els elements històrics d'interès patrimonial. La torre romànica del segle XI, a finals del segle XI, 1.000 anys d'història, és la que més, diguem-ne, interès tenim en que es preservi, i ens han assegurat, ens han garantit que no patirà cap tipus d'intervenció que la pugui posar en perill. Serà la cinquena escola de música de la ciutat i se sumarà a les de Sarrià, Sant Gervasi, l'Eixample, Nou Barris i Sant Andreu. Per nosaltres és molt important perquè que hi hagi una escola municipal de música al districte també ens situa sobre el mapa i també ens serveix doncs, perquè moltes altres persones puguin conèixer també doncs, aquell entorn, puguin conèixer el llegat patrimonial que tenim a Horta-Guinardó. Quan finalitzin les obres de l'edifici s'iniciaran les feines per condicionar els jardins de la masia que estaran oberts al públic.